Hi ha consens contraure matrimoni amb ella i efectivament ho fas en aquest acte i d'acord amb els articles llegits del Codi Civil? Vols o no? Sí. I tu, ella, vols per l'esposa en Josep i consens contraure un matrimoni i efectivament ho fas amb aquest acte i d'acord amb els articles que us he llegit del Codi Civil? Sí. Molt bé, doncs ara, Índia, vens? Doncs bé, ara com ja sabeu, com a símbol d'aquest dia s'intercanviaran els anells. Ja sabem que segurament per la seva professió no els podran portar gaire.